La meva casa de la Xina. La meva casa de la Xina era gran, amb 3 portes metàl·liques i per entrar i moltes finestres. Al costat de les portes hi havia moltes roses que feien olor i unes flors vermelles molt grans. A prop de les flors deixaven els cotxes els meus oncles. Després venia la cuina i el menjador. Al costat del menjador hi havia els gira-sols i més enllà els arbres, fruites i hort, on hi tenim cols, patates i quan plovien s'hi feien una petita bassa on hi havia camps closos i granotes.